L'Institut Eduard Fontserè actuarà el pròxim diumenge, dia 13, al Liceu. Ho farà amb l'òpera participativa i coral El monstre al laberint, de Jonathan Dope. Hem assistit a un dels darrers assajos dels alumnes. 14 alumnes de l'Institut Eduard Fontserè porten més de 80 hores treballades en la representació d'una òpera que assagen des de l'octubre. Es tracta del Monstre del Laberint, que representaran junt amb altres instituts i que forma part d'un projecte de conscienciació respecte a les persones migrades. Tot un treball sobre el que és el propi argument de l'obra, que tracta sobre el viatge de Teseu al laberint del Minotaure, a rescatar els joves d'Atenes que han estat segrestats, i s'aprofita aquest mateix tema per tractar de tots aquells que estan obligats a travessar el mar a desgrat seu. L'objectiu principal és el compromís, ja que els alumnes, per poder participar en aquest acte musical, han hagut de dedicar dissabtes i diumenges a assajar. Una activitat que s'acabarà convertint en un projecte de recerca de quart d'ESO i que ha tocat molt de prop als alumnes participants. Sento que és una mena de manera de fer-ho notar, no com les notícies que només ho diuen i ja. Som nosaltres, nois, que la majoria som immigrants, nois que estem... estem posant de la nostra part per fer coses que han fet molts dels nostres pares, nostres familiars. Me siento muy bien con todo esto que están queriendo decir, ¿verdad? Porque yo, dada mi experiencia, yo soy inmigrante, yo vengo de otro país y tengo mucha familia que ha pasado por todo eso que quieren transmitir ellos, ¿no? Y me ha parecido muy bien y... Una part dels alumnes que hi participen havien de representar una òpera que formava part del mateix projecte l'any 2020, però amb l'aparició de la pandèmia no van tenir l'oportunitat. Ara, després de mesos assajant i estudiant escenes, lletres i melodies, portaran al Liceu el resultat de tota la feina feta diumenge 13 de març. Alumnes que estan